nit màgica, un dimecres a l'estadi. Els Buhos són una banda que es defineix com a grup d'amics que pugen a l'escenari a tocar. Provinents de Calafell, són culers declarats i omplen amb ritmes de festa les places i festes majors. I bla, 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 bla. Tot això ja ho sabem. Però avui, com a espectadors, volem saber més. Bona tarda, Buhos. Benvinguts a l'Espectador. Bona tarda. Us farem unes quantes preguntes que hem seleccionat i després us passarem unes preguntes que ens han enviat dels espectadors per vosaltres. Primera pregunta, bàsicament, per definir qui som, qui són els Buhos? Qui hi ha darrere dels Buhos? Bueno, doncs els Buhos som una colla d'amics, com expliquem sempre. El Jaume i jo portem corrent per aquest pati des de que érem nens petits i hem fet música des que teníem 14 anys, o potser 13 o 14 anys. Aquí mateix vam fer el nostre primer concert. Sí, quasi des de que tenim ús de raó, no? Sí. Que ja dèiem que teníem un grup i ja estàvem... Sí, era quan era el boom del rock català, que a nosaltres ens va agafar això amb 12-13 anys, i quedàvem aquí, en aquest mateix lloc, on estem fent aquesta entrevista, i tocàvem cançons dels L'Accent, dels Pets, que eren els que teníem per aquí prop, a més de la nostra província. I alguna nostra, també. Alguna nostra, ja també fèiem, i clar, després això, doncs, mica en mica es va anar fent gran. Primer fèiem moltes cançons d'altres grups, perquè era el que ens motivava, ens sentíem bé, ens ho passàvem bé, i a mesura que va anar passant el temps, doncs, el bateria, per exemple, també vam estudiar amb ell a l'EGB, que es feia abans, el Joanet Blázquez, que és de Tarragona, i clar, podem dir que som amics des que érem nens, no? Que això sempre és maco, no? Portar tota una vida plegats, fent el que més ens agrada, i al principi ho fèiem realment com un hobby, estudiàvem les nostres carreres i ens pensàvem doncs, que la música seria per nosaltres doncs, com una cosa per passar el temps, i no ens pensàvem pas que a mesura que anéssim passant els anys ens podríem dedicar a això. Realment això ha anat sorgint com mica en mica i cada vegada doncs, ens ho hem anat prenent més en sèrio, no? Sí, a mesura que les circumstàncies ens reclamaven doncs, una miqueta més d'atenció, nosaltres també ens hem centrat més en això i hem vist que la música ens corresponia, no?, d'alguna forma. I si no fóssiu músics, què faríeu? Jo seria periodista, soc periodista de fet, porto fent ràdio també des de petit i també he treballat a molts mitjans, ràdio, tele, premsa. Jo sempre pensava que acabaria sent periodista, fins i tot quan estava a la universitat tenia la música per un dia a la setmana, inflar-me de canutos i oblidar-me de la rutina diària. Després va ser quan vam començar a demanar-nos que anéssim als estius i dèiem, hòstia, aquest estiu tenim 20 actuacions, allò, hola, que guai, saps? Hòstia, mira, ja ens estan trucant per l'any que ve. No hi havia ni Facebook, Si estem parlant de que teníem fa 15 anys d'això. I jo que he sigut periodista. Jo tècnic de so, jo també, igual que tu ets periodista, jo soc tècnic de so, però realment jo crec que el que portava més endins era la música. O sigui, jo des de petit, des de que, no sé, potser tenia 8 o 10 anys, que jugava, que tocava la guitarra així com si fos un escenari, saps? I al que vaig poder em vaig tirar de cap amb la guitarra. Però vaig estudiar tècnic de so, una cosa que també m'agradava, això, i pues, si no fos músic, pues, evidentment seria tècnic de so. De fet, em va enganxar ell. Ell tocava la guitarra i cantava amb el coro del poble. Llavors ell amb la guitarra i tal, pues, venia allà i es cantava una cançó dels Pets, no? I dic, hòstia, a mi m'agradava cantar, i ja ens ajuntàvem de nens a la coral i en comptes de cantar les cançons de merda de missa que no ens agradaven gens, doncs ens cantàvem les cançons de la moguda que hi havia als 90, als principis dels 90, que era tot el... Que val a dir que una vegada inclús vam tocar un tema de Metallica a l'església. Sí, ens van deixar fins i tot, volem fer aquesta, tal, i tothom cantant Metallica, vull dir, n'havíem fet de grosses. No, voleu dir, sí, és una tranquil·leta, no tinc els males. Vam fer un No tinc els males allà, la gent ens va aplaudir. Sí, van dir, bueno, però no tan malament. Sí. El pròxim dia farem una canya. És l'escenari més sagrat on heu tocat, no? Segur que sí, el vam profanar. Molt bé. Sabem que el món es divideix en dos tipus de persones, els que posen pinya a la pizza i els que no n'hi posen. Vosaltres de quin tipus sou? Jo dels que no n'hi poso. Jo menjo el que hi hagi. Si va amb pizza, amb pinya, si no, vull dir, no li faig lletjos a res, la veritat. A l'hora de menjar, tant me fa. És a dir, jo no tinc problemes en barrejar gustos, El dolç salat són dos gustos que m'agrada barrejar, però justament amb una pizza, no. Jo en la pizza soc És molt més per a punyetes que jo sempre, amb tot, Jo a la pizza li poso pepperoni. Ostres, mira, ja concretament, no?
vull que fem un viatge a través del temps i anem a la vostra infància i penseu quin personatge històric o de la tele o del món en global, el que vulgueu, teníeu com a referents. És a dir, ostres, a mi m'agrada, jo què sé, Son Goku o jo què sé, potser algú altre diria el Che, no? Vull dir que des de fa molt de temps tinguis una persona i dius, ostres, l'idolatrava. Hosti, jo crec que la primera persona que vaig idolatrar va ser el Lluís Gavaldà. O sigui, no recordo abans Son Goku, així, per mi era com un entreteniment, no? O sigui, idolatrar, d'anar a tots els concerts, de dir, tio, hem d'anar, havíem anat a veure, vam anar a veure el 10è aniversari dels Pets a Constantí, l'any 95, que érem uns nens, i la vam liar pardíssima. Vam sortir a les notícies de TV3 a les 2 del migdia, i els primers fans dels Pets ja estan allà, amb l'estelada allà, que jo crec que el primer tio que vaig idolatrar va ser el Lluís, perquè m'encantava les lletres que feia. O sigui, era un tio que el que ell escrivia a mi em tocava. Jo, Charlie Sheen. Tot i que... Acabat. Sí, no, tot i que, evidentment, mantenint les distàncies, però sí que reconec que en alguns moments veient Dos hombres y medio, que crec que no distant gaire de la seva vida real. Exacte. He dit, ostres, aquest paio, part músic també, saps això? És dir, tia, Déu-n'hi-do la vida que porta, saps? Home, i tant, un tren de vida, no? Exacte. Una de les nostres preguntes més clàssiques. Quina és la vostra salsa preferida? Hòstia, jo ho tinc claríssim. Hi haurà salsa picant de chili habanero, però quan més picant millor. Ostres, aquesta no ens l'havien respost mai, encara. Aquest home, quan anem a menjar, sempre li diu, escolta'm, tens oli picant? Quan hi ha pizza, tens salsa picant? Anem a un mexicà, el més picant que tinguis. Sempre, sempre. I encara li diu, no pica gaire, saps? I li porten allò, diu, bueno, està... I se la fot en pa, tio, saps? La cullera fonença, allò, la cullera allò defensa, saps? Traient foc per la boca. Sí. Exagerat, tio. Jo, la salsa de romesco que fa la meva mare. És espectacular, allò, li fot molta ametlla picada, nyora, la típica salsa dels calçots, també, i aquí doncs també tenim el xató, que ho combinem amb aquesta salsa, és com no sé, és la típica salsa que ja des de ben petit tot penedesenc porta a les veres, no? Porten un dia de salsa de mare, tio, no l'he provat mai. No has provat mai, tio, és brutal. Ja que fem calçotada. Sí, és que clar, em sap greu demanar-li, li demano tantes coses a la pobra dona que també porta'm salsa. De cafè de 2 litros, no per tanta gent. Sí. I aquell dia posa-li una mica de picant, també. Sí, el vell picant. No, ja li posaré jo, perquè el picant que li agrada als altres no és el que m'agrada. Vull que penseu i ens digueu si és confessable la vostra cançó més odiada, no vostra, sinó una cançó que digues, ostres, aquesta cançó la odio. No, la sento i canvio d'emissora. Em costa a mi odiar una cançó, O sigui, puc haver avorrit una cançó, però odiat... Jo no odio cap cançó. No em ve al cap. Sí, normalment el procés és aquest. Una cançó que al principi la sents, ni fu ni fa, després t'agrada molt, i al final de tant que t'agrada i de tant que te la posen l'acabes odiant, no?, d'alguna forma. Per exemple, no sé, Enrique Iglesias. Saps? Vull dir que dius, a veure, jo tampoc sé que sigui molt fan d'Enrique Iglesias, però l'escoltes per la ràdio i dius, doncs no està mal, no sé què, dius, sí que enganxa, no sé què té rotllo, però te la matxaquen tant i al final dius, bueno, tio, la puta merda, ja l'Enrique Iglesias, saps? Per tant, més que odiar una cançó, com una cançó és odiar el concepte de repetició torturable, no? Exacte, és odiar per repetició. Amb quin personatge històric, és a dir, des del Juli Cèsar fins a la vostra àvia, aniríeu a compartir una cervesa a Montseny? En plan, xerrada. Sí, home... Però té que ser real? Pot ser el Doraemon, si vols. Vale. Home, Homer Simpson, tinc claríssim. Home, a més, segur que gaudiríeu bé de la cervesa. Sí, exacte, per això. Una cervesa Homer Simpson. Jo m'agradaria fer una cervesa amb el Gerard Piqué. Penso que és un tio que... No sé, si em dius un tio amb qui em ve de gust fer una cervesa, crec que té aquella xispa que a mi m'agradaria compartir una cervesa amb ell, perquè el trobo, per ser futbolista, tan més lúcid que els futbolistes, i quan parla em dóna la sensació que quan deixi de ser futbolista serà tantes altres coses, que si hagués de dir un tio així conegut català que em vingués de gust a dir demà anem a fer una birra, doncs et diria el Piqué. Molt bé. Ara, mirant enrere un altre cop, us preguntaré què de la vostra vida, que sigui confessable aquí davant dels espectadors, hauríeu fet diferent. Una cosa que diguis, això ho hauria fet diferent.
Són preguntes que a vegades sí que et donen una mica... Jo segurament que no m'hagués fotut tanta merda, tio. Hòstia. O sigui, ara ho penso, tio, i això ho hagués fet diferent. Si ara pogués tornar enrere, no m'hagués tirat dels 18 anys als 25 cada dia, saps? Sí. Això ho faria diferent. Ara que ja no ho fas i que ho veus com, buah, tio, saps? Dius, això, tio, no sé, qui seria jo ara, saps? Si no ho hagués fet, segurament, que és una cosa que m'agradaria... Si pogués canviar alguna cosa, canviaria aquesta. Jo és que no sóc gaire d'arrepentir-me de les coses, vull dir, sí que m'arrepenteixo de certes coses, però no suficientment com per canviar-les, no? Llavors, crec que cada cosa bona o dolenta t'ensenya, saps, t'aporta alguna cosa a la vida, per tant no canviaria res. Jo crec que les coses que m'han passat i les que he fet són les que són i ja està, no cal tocar-les. Molt bé. Què preferiríeu? Si us dic, ara us deixo escollir entre... Apretes aquest botó i pots anar a la Lluna o fer un viatge en el temps. Home, fer un viatge en el temps. Claríssim. La Lluna, què hi ha a la Lluna? Si no hi ha ni bars, ni hi ha discoteques, ni hi ha música, ni hi ha res. Què vols que anem a fer a la Lluna? Vale, pregunta anexa. El passat o el futur? El passat, claríssim, també. Sí? Que, home, tots hem vist Regreso al Futuro, quan se'n va amb el llibre de les apostes del passat i dius... És molt millor, no? Exacte, dius, mira, a veure... No ho sé, si el passat o el futur. No sé, potser el futur. Hosti, et respondria moltes coses de com serà el món, existirà el món. Si pogués fer un viatge, potser el futur. Perquè, clar, després em podria anticipar. Però estem les mateixes, vull dir, si te'n vas al futur, compres el llibre de les apostes del futur i fas les apostes al present, no? Però tampoc no em sembla una pregunta tan clara, perquè potser hi ha algú que diu no vull saber, o sigui, el passat ja el puc saber i el futur no el vull saber, i anar a la Lluna és una cosa que ho podran fer com a mínim de la nostra generació 4 comptats, mai més ben dit, 4 comptats. Però quan tornin diran, hòstia, m'he gastat una pasta, tio, i vale, ja ha sigut no, perquè és el botó màgic que hi va sense... Com que ho han hagut de fer, diran que és l'hòstia, però segurament que no ho serà, perquè al final, què hi pots trobar en un lloc àrid i on no hi ha vida? Pues joder, poca cosa, no? Personalment no em crida diferent, seria que diguessin, no, anem a un planeta que hi ha, no sé què, anem al planeta d'Avatar, no, per exemple, per dir alguna cosa, Vale, ens apuntem la pregunta i la propera potser la formulem d'aquesta altra manera, És un planeta que ja decidit et pots trobar coses, saps? Hi ha vegetació, hi ha civilització, alienígena, no? Hi ha com... Hi ha ambientillo, no? Passen coses, clar. Però hi ha un puesto que tot és de ser, hòstia, no sé, saps? I que no hi ha gravetat i que no... Al cap d'una hora i mitja diu, llévame al bar, però ja, saps? Com em foto la birra així amb un traje d'aquestos, com no me fotin aquí amb un allò, amb els cascos aquells de les dues cerveses, saps? No ens hi veig. Quin és el vostre lloc del món preferit? El nostre lloc del món preferit? A mi m'agrada molt la platja, tio, de Calafell. O sigui, molts dies que dic, hòstia, agafo la guitarra i me'n vaig a la platja. I sobretot quan no és l'estiu, al mes de maig, juny, setembre, octubre, que tens tota la platja per tu, que pots escoltar el mar. És un lloc que dius, hòstia, tio, soc un privilegiat que podria dir-te un lloc llunyà, no? Però, joder, és que ho tinc aquí mateix i és un lloc que dius, uah, potser et tires una hora i mitja allà i desconnectes a saco i a part és una platja que té molta sorra, que pots, a més, pots entrar a l'aigua i pots caminar 500 metres i t'arriba aquí encara. Jo la platja de Calafell la trobo molt autèntica. A mi m'agraden molts llocs de Calafell, entre ells també casa meva, jo a casa meva estic molt a gust. Suposo que com molta gent, no a casa meva, sinó a casa de cadascú les seves cases. Però jo fa poc vaig descobrir, que no, reconec que és de fa molt poc, vaig descobrir la Fageda d'en Jordà i allò em va transmetre una pau increïble, saps? Allò m'hagués quedat allà estirat hores i hores i jo crec que hagués anat a dormir i el dia següent ja hagués tornat i m'hagués tirat hores i hores també avui. No? Ojo que no es desperti el cruscat exacte. I tinguis que sortir corrents. Sí, no, crec que no té pinta. Ja per anar acabant amb les preguntes que teníem pensades per vosaltres, us faré una última pregunta i us anticiparé la següent. La pregunta és, què els hi preguntaríeu a vos? I ja us aviso que la següent és, i quina seria la resposta? Hòstia, clar, si és una pregunta hi ha un doble filo, no? Correcte. O sigui que atenció ara què pregunteu. Què els hi preguntaria a vos? Hosti, Podeu jugar a preguntar-li als que no hi són. hòstia, els que no hi són, buah, imagina. Vaya tela, no? Jo els hi preguntaria, per què us enredeu tant, tio? O sigui, jo amb ells sempre els estic preguntant el mateix. Si te'n vas amb ells al Festivern, aquest cap d'any, bueno, que era el dia 30, que no era ni cap d'any,
I un drama, o sigui, un desastre, o sigui, teníem que anar a l'hotel, uns ja volien marxar, els altres no, les dues furgonetes, com ho fem? Jo em quedo, m'és igual, torno caminant, unes enredades, que si pillo un taxi... Tio, tan difícil. Jo preguntaria això, perquè com a grup, hòstia, som tan macos i després arriba un moment de la nit que som un puto desastre. O sigui, Una mica Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Sí, aquella gent que dius que guai ens hem passat tota la tarda i a les 3 de la nit com gremlins, saps? Que fan por, no? Jo els preguntaria això, com us lieu així, cabrons? I per què tinc que estar jo allí a aquella hora? No puc estar tranquil·lament a casa meva, saps? Bueno, tu també alguna vegada també t'has enredat, Sí, però bueno, però m'enredo jo, saps? Però no us enredo vosaltres. També et preguntarien, I tu què? Exacte. I jo per què tinc que patir, no? I et tinc que aguantar tu. Sí. És que em passa molt, o sigui, a partir d'un moment és com, va, tio, a vegades volem marxar i n'hi ha un que no sabem on està, no ens respon als whatsapps, són les 6 del matí, l'endemà ja volo, després torna el tio, bueno, un dia per mi, un dia per tu, no? Ja, tio, per favor. És que l'hauria portat 3 dies per tu, un dia per mi, no? Un dia d'aquests. Hi ha que s'enfaden, jo, joder, és que clar, quan tu vols marxar, hem de marxar tots. Són les 6, saps? Tinc vida, tinc família, vull arribar a casa meva. Realment, com a duos, com a grup, tenim com una espècie de llei, no? De que a tothom li agrada la festa bastant, no? Vull dir, cadascú a la seva manera, però a tothom li agrada la festa, no? Llavors, durant el dia, les proves de so, a l'hora de sopar, abans de tocar, en principi han de ser hores bastant sanes, no? Per dir d'alguna forma. Llavors, un cop s'acaba el concert, llavors allò ja és libre albedrío, no? I llavors a partir d'aquí, clar... Se'ns descontrola la cosa. Passen coses. I ara va tot amb un timing i clar, perdem els papers. És el pitjor. Allò que en el full de ruta no està establert la Exacte, tornada, i no? buf. Tot el que haguessin fet durant tot el dia, ho fan amb les 3 o 4 hores aquestes que venen després del concert. I és perillós. Doncs mira, passarem a les preguntes que ens envien els espectadors i alguna sorpresa que tenim per vosaltres. I la Clara, des de Facebook, ens pregunta quina és la última merda que veu trepitjar. I hi ha una coeta més que diu i si creieu que era de gos? Jo, a més, la vaig trepitjar amb el cul. Hòstia, no puguis, sí. Portava una taja que t'hi cagues i estava al castell de Calafell i me'n recordo que, o sigui, érem 3 o 4 i no sé què, seiem aquí mateix, bum, m'aixeca allà, saps? I noto, blup, com si m'assegués amb un coixí, no? Saps? I dic, no pot ser, tio. Estava calent o fred? No ho sé, però o sigui, va ser com, no pot ser, saps? I era de gos, tio, era de gos perquè vaig pensar, hòstia, per la dimensió pot ser humana, saps? Perquè era molt gran, saps? I quan em vaig aixecar dic, joder, ara me'n tinc que anar a casa a canviar-me, eren les 3 de la nit aquí al castell. Et vas treure els pantalons? No, vaig anar a casa meva i em vaig haver de canviar els texans i tornar, tio. I era d'agost o de setembre? Era de gos. Jo potser fa 2 o 3 mesos. S'haig de dir que no acostumo a trepitjar, perquè sóc una persona que sempre vaig constantment mirant al terra. Quan era petit sempre em trobava bitllets de 5.000 pessetes. A mi em passa exactament, però jo no quan era petit, a mi em passa, em trobo diners pel carrer. 5.000 pessetes encara? 5.000 pessetes no, però un dia vaig trobar 70 euros. 5.000 pessetes, però I diu, mig pollo 70 no què vas vol trobar dir? mai, No? Amb bitllets de 5. Em vaig trobar un bitllet de 50, 72, un bitllet de 50, un bitllet de 20 i 2 euros. Sí. Per una discoteca, que algú hauria d'estar content. Déu-n'hi-do. Sí, no acostumo a trepitjar perquè et sentim sempre al moment de despiste de que vas parlar no sé què, pum, ja hi som. Ja, l'última farà això, 2 o 3 mesos i quasi podria dir quasi amb tota seguretat que era de gos. Molt bé. Tenim una pregunta que ens han enviat a través del WhatsApp. àudio, no? Sí. Iepa. Mireu, amb això la podeu escoltar. Podem escoltar els dos? I tant. A veure si la sentiu. Mitja orella cada un. Hola, nosaltres som l'Anna i la Sara i tenim 2 preguntes per vos. La primera és que a què es dediquen quan és hivern, quan no fan bolos, i la segona, per què el Claus és tan guapo? I si té nòvia? Adeu! 2 preguntes. Una és a què ens dediquem a l'hivern, que ja ho hem explicat abans, que cada vegada ens dediquem més a composar, ens dediquem més a que d'aquí, avui mateix ens han demanat una cançó per una secció d'un programa de RAC1, hem fet la cançoneta. Aquest dematí hem gravat una cançó, una maqueta que estem fent. Per exemple, a mi m'agrada molt fer ràdio i també faig programes de ràdio i de tele a la televisió del Vendrell. O ell també fa de tècnic de so, això ho hem explicat abans. Tot i això tampoc parem de fer concerts, ara aquest febrer... Sí, hem parat un mes. Sí, però tampoc no és que fem tot l'hivern de... No, vam començar el Clownia i vam
Volíem parar per al Festivent, llavors al gener ens van sortir 3 o 4 coses i ja vam dir, al febrer parem i ara al març tornem, però un mes també és necessari per poder... Sí, per fer net, sí. I estar també amb els teus amics, pues una calçotada, coses que normalment no pots fer. I l'altra pregunta era que per què el Klaus és tan guapo, que és una pregunta que sempre ens fan. Si tenim un trompetista que ho rebenta. És un tio que pues mira, no sé, és un tio que és molt sexy, però el que és millor és que a part de ser molt sexy és un company de puta mare, vull dir que jo no sé... I gran músic. Sí, vull dir que ho té tot, saps? És un nen que quants anys té? 21 anys? Sí, per ahí, sí. Sí, vull dir que és una passada, vull dir que ja no només com a músic, sinó com a company, perquè per tenir 21 anys i anar amb uns tios de 30 i tants, ja has de tenir una maduresa molt gran, no? Perquè si no, normal seria que fos el rookie que li fem collejas, i no és el cas. O sigui que a part de ser molt guapo, aquestes noies que sàpiguen que com a company és excel·lent. Molt bé. Hi ha una persona que us coneix, ens ha enviat aquesta pregunta per vosaltres. Una persona que ens coneix? Va, admeteu la veritat. Molt Barça i molta mandanga, però en realitat sou uns pericos nostàlgics de l'estadi de Sarrià, una barreja d'això, i madridistes malgirbats, mourinistes nostàlgics. És aquesta la veritat? Podeu confessar-ho? Era el Pere Mas? És en Pere Mas. Ah, vale, és el Pere Mas. Sí. Què diu? Diu que molt de Barça i molta mandanga, però que en el fons som uns periquitos nostàlgics de Sarrià i uns merengues nostàlgics de Mourinho. No fotis, home. Hòstia, tio, com ens pot dir això aquest home? Us demana confessió en aquest cas. Doncs no. Una greu. La veritat és que... No, i si fóssim tampoc ho diríem. No, sempre hem sigut molt culers i disfrutem molt del Barça, tot i que aquest any sigui un any complicat i que segurament estiguem vivint en directe al final d'un cicle que ens ha durat molts anys, però igualment seguirem sent del Barça i tard o d'hora ja ens tornarem a aixecar. Aquest any potser no serà el millor, però què collons, ni pericos ni merengues, al contrari. No tinc res en contra de l'Espanyol, això també vull dir-ho. Jo tot ho tinc contra el Madrid. O sigui, jo no guardo ni un bri de la meva força per desitjar-li mal a l'Espanyol, mai. No vull que baixin, no vull que baixi cap equip català, al contrari, per mi m'agradaria que estés el Nàstic, el Girona, estessin a primera, el Sabadell, com que l'havíem vist, o el Lleida. En canvi el Madrid sí, el Madrid, hosti, tio, els hi tinc una mania. Jo no veig mai guanyar el Madrid, mai. O sigui, jo estic a casa, poso el Madrid, pam, marca el Madrid, canvio. Llavors pel WhatsApp em diuen, que han empatat, torno a posar-ho. Però a casa meva no es veu mai guanyar el Madrid, però mai, o sigui, a la meva casa, i això ja ve del meu pare, O sigui, a casa meva mai es va veure guanyar el Madrid. De petits estàvem allà, marcar el Madrid, canvia. Si convé tanquem la tele, però no he vist mai guanyar el Madrid a la meva vida, però mai. O sigui, sempre he tancat la tele i me n'he anat. Jo ni posar-lo, Tu ni posar-lo? No, jo els partits del Madrid no els puc veure. Jo els poso, si l'altre dia amb el Nàpoles, va marcar el Nàpoles, jo estava veient-lo, marca el Madrid, xapes la tele i... Acostuma a guanyar, encara que sigui al final allò últim, hòstia, pum, gol, ja està, ha guanyat el Madrid, saps? I passa. Per acabar tenim aquesta llibreta, que tots els grups que hem anat entrevistant ens han fet un dibuix sobre l'espectador que més els ha sorprès o que més els ha marcat o el que vulgueu, un espectador que recordeu, no, diguéssim. I ens han fet una dedicatòria a cada un dels grups, no? On també ens agradaria que els buhos hi fossin present. Jo tampoc fer un de puta mare. Fantàstic. I a més és una noia. És una noia, fantàstic. És una noia. Aquí? Però si tu no saps dibuixar, tio. No sé dibuixar, també. Bueno, no hi ha uns reclams artístics massa potents a nivell gràfic en les anteriors, vull dir que n'hi ha que sí que dius, ostres, Estela, però vull dir que no patiu pel nivell. Saps que no ho firmaré. No, posa els buhos i pots posar que ho ha fet un altre i llestos. Aquí hi havia caparrons, Aquí hi havia com caparrons. Aquí hi havia caparrons. Sí, hi havia cossos. Com uns bustos. Sí, exacte. Així, aixecant els braços i això. A veure si... Tu potser te'n recordes d'aquest concert. Això què és, el pit lane, la primera línia? Exacte. Vale. Aquí hi havia una noia, que és... Ja ho farem com més gros. Que es va pujar, ens estava aquí aixecant els braços, i una noia que durant tot el concert estàvem veient, hòstia, aquesta noia, que sabia que vas tocant i vas veient, hòstia, aquesta noia que guapa, no, així joveneta, així, és molt maca i tal. I doncs al final del concert, allò que es va posar així amb els braços així, i realment era molt maca, però realment portava, saps?
Vull dir, saps que... Ja me'n recordo, això era el Crec País que sé per Basc. on vas. Exacte. Hernani, vale, ara ja he caigut, tio, no sabia per on t'anaves, tio, m'estaves deixant... Que res en contra, no? Però... Que et va xocar, no? Va xocar perquè dius, hòstia, aquesta noia és maca i tal. Però portava uns pèls bastant... Però seguia sent maca. No, et va impactar perquè socialment no és el més Sí, accés. sí. I Jo recordo que li va sorprendre, impactar no? molt, perquè quan va acabar va dir, vas veure, tio, però estic molt pelut. Dic, bueno, no passa res, No M'ha passa tot... res. No passa res, però va sobtar. I a més va ser un comentari que entre diversos músics va dir, hòstia, aquesta noia tan maca, però hòstia... Va així, bueno, no passa res. Segueix sent Bueno, és maca. xocant, si més no, no? Si No ho vols. sé, tio, si sabré dibuixar. Vinga, va. Jo me'n recordo d'aquell que ens va venir a veure, que era un puncarra, tio. La seva cresta, saps? I fotia un cano, taco. Jo me'n recordo d'aquest espectador, que sempre ve a tots els concerts i que porta una litrona a la mà. Doncs Simón, no, Gary? Aquest sempre ve a tots els concerts. Tu teus aquí un... El Bernat, no sé com dir-li, és igual, no té nom. I ara fiquem bues, no? Sí. Espera't, que quasi em deixo l'H. Pam. Molt bé, macos. Doncs fem un brindis per vosaltres, per les... Hòstia, bona, aquesta cervesa, per cert, no hem comentat Sí, res. no ho hem comentat, però... Cervesa, clar, allí tenen bona aigua. Clar, exacte, ens fan Passa la com, cortesia... com aquella de Galícia, l'Estrella de Galícia, també, Correcte. com aquesta del Montseny. Doncs Que es Montseny nota li donen el que toc té- aquest singular. Que es nota que tenen una aigua Correcte. bona. Senyors, Vinga. un plaer, Igualment. molta sort pels buos i pels espectadors. Salut! Perfecte, Vagi bé. Felicitats pel programa.